Jo fixa que vaig portar toca i hàbit, o sigui, jo la novícia anava amb toca. Per tant, jo he vist tot el procés de canvi, no? Del canvi d'hàbits fins a després doncs, a posar-nos de seglar. Això que expressava? Això expressava doncs, un ser, aquella sensibilitat que diu la Gaudí mateix pes de diu tot el del món doncs, ens implica, doncs era posar-t'hi amb aquesta, no sé, amb aquesta similitud, amb aquesta inserció, amb aquest fer-te part de la gent. No? Una de les companyes que aquests dies n'hem parlat de comunitat i està ara a la meva comunitat, diu, els pares van ser a l'apertura del Vaticà II i m'enviaven postals, i jo d'això no me'n recordo, però ella, o sigui, per tant, hi havia un ressò vivencial del moment que anaven copsant, doncs, no sé, com a notícia important, com un fet important a l'Església. Jo aquí, aquest primera etapa, diria, jo era com una caixa de ressonància, que arribaven les coses, feien ressò dintre, però no hi havia encara ni melodia ni consciència de tot això, no? Recordo dues coses de la segona etapa vivencials meves, que són l'abraçada del Sant Pare Pau VI com a la Terra Santa amb Atenàgores, que allò dels germans separats, allò del perdó, que potser no vam dir perdó aquell moment, però aquella abraçada simbòlica era un gest que veiem com d'obertura, com molt novedós i com una força nova per l'Església. I un altre que també recordo, perquè hi va haver un cant que vam estrenar en aquell temps com doncs, de formació inicial, que era Maria, mare de l'Església, que era eres madre de la Iglesia, eres madre de l'amor, bueno, que parla de la unitat, i és doncs, també aquest fet que es va proclamar doncs, Maria, mare de l'Església. Recordo que estava estudiant a Barcelona al Carmel i anàvem a la litúrgia de les Benetes del carrer Inclí, per tots sants, per festes. Bueno, allò era una vivència litúrgica que era totalment nova, no? Totalment vivencial, ens agradava de ser-hi, cants nous. Això, quant a la renovació litúrgica, se'ns parlava molt d'ajornamento, l'ajornamento que havia de ser, no? Aquest posar-nos al dia de la vida religiosa, aquest escrutar els signes del temps, no teníem la paraula escrutar, devíem dir, doncs, discernir o secundar els signes dels temps, i els signes dels temps com una paraula, com un terme així tot global, que no seria massa que era, però que anava arribant, no? A nivell de congregació, jo penso que en aquell moment l'equip general doncs, estava a l'expectativa, però estava, a veure, jo aquí poso la imatge d'unes cordes, les cordes que van amb aquesta caixa de ressonància, que n'hi ha que es tensen, n'hi ha que estan fluixes, n'hi ha que estan a to, amb una harmonia. Hi havia, doncs, com l'expectativa, més que recel, jo diria una expectativa, a veure per on anirà, a veure aquelles experiències, a veure... I això m'arribava, no? Arriba el nostre, que ja era el temps que tocava, o sigui, no el van avançar, aquell capítol especial, el van fer quan tocava, que era l'any 69. I aquests documents, si els agafes ara, dius, sí, són com un plagio del concili, o sigui, inclús parlen de decrets i de constitucions, dintre del... és un document capitular més gruixut que cap. I, doncs aquells documents ens van donar l'empenta, va canviar l'equip general, la germana Catalina Serna va tenir una visió profètica, bueno, d'obertura total. La meva vida concreta, aquest ajornament, el concretaria. Vaig ser destinada a Torreforta. Jo no hagués demanat, pel meu ser, no hagués demanat fer una experiència de vida en un barri, però se'm va destinar allà. I allà vaig fer una experiència doncs, d'inserció parroquial, de barri, de relació veïnal, d'un apostolat doncs, diferent de l'escola que em llançava doncs, amb tot un camp apostòlic diferent. I allò, tant a nivell de vida comunitària, també una comunitat reduïda, que sempre havia estat en una comunitat gran, una comunitat més petita, que et donava una altra experiència vital, et donava una altra relació fraterna, no? Doncs tot això va ser, jo diria, fruit del Vaticà II. L'any 74 feia les sorpretes i estava destinada a Montblanc. Vaig voler fer la professió perpètua a la parròquia, cosa que algú ja ho havia fet, no era pas jo tan pionera, però em donava molt sentit fer-ho a la parròquia, allà, doncs, en un poble com Montblanc, doncs que és relativament gran, però bueno, doncs la vida del poble hi era present, la comunitat patrona hi era molt present i em semblava que no podíem fer la capella del col·legi. Jo penso que també això era fruit del Vaticà II perquè expressava aquest sentit doncs,
d'inserció a l'església local i d'obertura al poble, no? I d'aquella formació monàstica quasi que havíem tingut, perquè les estructures eren així, eren calcades del que havien fet sempre les generacions anteriors a nosaltres, a fer doncs, una renovació d'estructures, d'apostolat, d'inserció, certament és notable, i això ho impulsa el Vaticà II, o sigui que ho impulsa l'Esperit Sant, que és, jo m'agrada veure així. O sigui que abans t'he posat la caixa de ressonància i les cordes. Jo ara diria la mà que toca aquestes cordes, l'impuls, sens dubte, des del començament fins al final, sigui jo conscient o sigui jo, estigui jo al marge, ha estat l'Esperit Sant, ha estat Déu que condueix la història i aquest esperit que amb melodies que no podem ni sospitar, cada moment dona la nota harmònica que convé, no? I ara ho diríem amb el Sant Pare actual, quan ja teníem les esperances per terra perquè semblava que tot anava malament, ens diu, bueno, aquí l'Esperit és capaç de crear, com va crear el Vaticà II, doncs ens ha donat aquest Sant Pare. No hi ha marxa enrere, això l'Esperit ho porta i això se va endavant. Això no quedarà aquí, diríem, és per força d'anar endavant, perquè el món canvia i necessita l'Església adequant-se al servei d'aquest món que va canviant.